des d'amic, hem treballat aquest tema dels drets polítics i del dret de vot de les persones immigrades des de, pràcticament des del començament, precisament aquest any, fent 25 anys de treball en la població immigrada, i des de, bueno, des d'un començament vam treballar tot el que era la participació de les persones immigrades a diverses dimensions de la vida social, principalment les eleccions sindicals, a l'àmbit de la UGT, i una mica també paral·lelament van començar a treballar aquest tema del dret a vot. A Catalunya tenim entorn a 1 milió de persones immigrades, persones estrangeres, que no tenen els drets polítics plens. En aquest marc, una mica de reflexió és que hem començat aquesta campanya. En aquest lema, no, de som 1 milió de catalans i catalanes que formem part de la societat, que hem vingut aquí per quedar-nos i que, per tant, també volem participar. El marc actual legal de participació política està determinat per la Constitució espanyola, per l'article 13.2 de la Constitució, que estableix que els drets de representació política són exclusius dels espanyols. En l'excepció de les eleccions locals, si hi ha acords de reciprocitat en altres estats. Això significa dues coses, no? Per un costat, les persones nacionals de la Unió Europea, pel Tractat de Maastricht, tenen dret a sufragi actiu i passiu a les eleccions locals i a les europees, les residents, no? a l'estat espanyol, i per l'altre costat, les persones o els acords en països extracomunitaris, que en aquest moment són només 12 estats de les 100 i pico nacionalitats que conviuen a Catalunya. Alguns d'aquests estats són importants des del punt de vista migratori, com Colòmbia, Equador, Perú, Bolívia. Altres són irrellevants, Trinidad i Tobago, Cabo Verde, Corea del Sud. Això què significa a nivell de números? Això significa que actualment més de la meitat de la població estrangera no té cap dret polític, no, de sufragi. És a dir, en qualsevol procés electoral es queda fora. I, bueno, i una mica menys de la meitat podria votar a les eleccions locals. Nosaltres pensem que hem de generar aquest debat, que hem d'aprofundir, i que en una mica un calendari, no, de mobilització a partir d'ara. Per nosaltres hi ha tres dates en el calendari, que són el setembre, és la Diada de Catalunya, i aquí una mica el que volem fer és aquesta reflexió d'aquest 1 milió de persones en un país de 7 milions i mig d'habitants que no té drets polítics. El desembre és el 40 aniversari de la Constitució i estem en un moment de canvis, i pensem que aprofitant aquesta data és l'hora també de plantejar la mobilització social per situar l'article 13.2 a la reforma de la Constitució, si és que hi ha reforma. I després, al 2019, a la primavera de 2019, el superdiumenge electoral, eleccions locals, eleccions europees, eleccions a 13 comunitats autònomes, podria ser que hi hagués també les eleccions estatals, i és un moment en què una part de la població estrangera podrà votar i una part no. I també és un punt per nosaltres important a l'hora de plantejar aquest debat.